Quan semblava que l'hivern ja no anava a donar més de si, el termòmetre ha desplomat les temperatures, arriba la pluja i la neu a gran part de la província. Les pluges han sigut les protagonistes en el dia d'avui, encara que cessaran a migdia i tornaran a la nit. El termòmetre aconseguirà els 11 graus de màxima i els 4 de mínima. Per a demà, cels coberts durant tot el dia i temperatures similars a les de la jornada anterior, és a dir, màximes d'11 graus i mínimes de 4 a primera hora del matí. Mapa provincial, cels coberts i ruixats tormentosos en gran part del territori. Les temperatures seran especialment dures a Ademús, ja que les màximes seran d'un grau i les mínimes de menys de 3 graus. En el litoral, les màximes seguiran sent de 12 graus a Algira i les mínimes de 3 graus a València i Sagunt. Per a la resta de la setmana, cels coberts, pluges per al dissabte i valors que oscil·laran entre els 10 graus de màxima i els 0 graus de mínimes.